Em dic Joan Clotet Espinac. Vaig néixer a Tarragona el 28 de febrer de l'any 1928. De la Guerra Civil recordo, doncs, com que era un nen de 8 anys, doncs recordo bastantes coses. I com que va durar els 3 anys, doncs dels 8 als 11, recordo tot el que vaig veure, tot el que vaig sentir i vaig sentir parlar a casa meva i al carrer. Doncs l'any 36, aquí a la part alta on vivia jo, al carrer Merceria, baixava Patriarca, doncs allí l'ambient era un ambient, doncs com que la gent de llavors era molt més religiosa que actualment, doncs la gent, tothom sortint al carrer, què passa, què passa, què està passant? Aquestes preguntes que es feien la gent, que si tal, que si qual, que si uns s'han aixecat en contra, que si uns milicians, que en deien aquelles persones de llavors, milicians, tant si eren homes com si eren dones. Perquè homes i dones van vindre vestits iguals, amb un pantaló blau, amb una, com se deia, sotana, sí. I amb això, doncs, venien pels carrers, anaven preguntant a la presó de Pilats. Van obrir la presó i van sortir tota la gent, i tant i uns com els altres, tant els que eren de política com els que no eren de política. Llavors va passar que llavors va aprofitar molt aquesta gent que va sortir de la presó i anaven dient també tota la gent que els milicians preguntaven pel carrer, de si, a veure, qui són, qui hi ha, qui són religiosos, qui són els tal, els qual, els més rics, els més tal. I, esclar, aquella gent, com que no ho sabien, feien el que els deien la gent del carrer que vivien aquí. I, efectivament, doncs van anar a buscar gent del carrer, que no era més perquè anava a missa, i els van agafar i els van matar. A l'Oliva, molts a l'Oliva, sacerdots, no cal dir-ho, capellans, seminaristes, després totes les esglésies, tots els col·legis, que jo me'n recordo dels col·legis, inclús d'haver anat a mirar-m'ho, tots cremaven totes les coses de l'església, el de la Salle, per exemple. Doncs allà al pati de darrere, abans d'arribar al carrer de Stanislau Figueres, allí fora hi havia una gran muntanya de papers, de llibres, d'imatges, de coses, de tot, ho havien tret de tota la Salle. I allí fent foc i cremant-ho. Jo hi vaig anar, no sol, perquè era jovenet, acompanyat del meu pare, que va anar a mirar-s'ho, a veure què passava. Després també vam veure, doncs, altres esglésies que l'estaven cremant. També vam veure, doncs, aquí a dalt, a la església, no, més ben dit, al convent de l'Ensenyança, a la part alta, al carrer del portal de Sant Magí, al capdamunt, a l'esquerra, hi ha una gran porta que és del col·legi de l'Ensenyança. I allí hi vam anar perquè li van dir al meu pare que havien posat allí monges que les havien tret del sepulcre o del puesto on estaven soterrades, i les van posar les allí. Efectivament, jo també vaig anar, jo no amb el meu pare, i vaig veure totes les imatges, totes esquelètiques, unes, altres, vestides encara, amb tot el vestit que se li havia, es veia, i es veu que ho van fer també per robar-los si portaven alguna joia a les mans. Es veu, això és el que van dir-li. I això és una de les coses que no em va agradar gens. També el convent de les monges, que hi havia al carrer del Carme, encara hi són ara, que el van ensorrar tot i van fer molt bé tot. La catedral no van fer res. No van fer res perquè hi va haver un sacerdot que durant la guerra estava a l'arcabisbat, que l'arcabisbat el van convertir en un puesto civil durant la guerra, i ell, com que era sacerdot, va fer posar davant de la fatxada de la catedral una paret molt alta, de grans, de fet de ciment, unes grans peces
de ciment altes, perquè si bombardejaven, doncs les bombes no deixessin fet molt bé cap imatge de la fatxada de la catedral, del Pla de la Seu. Això ho recordo molt. També recordo molt, doncs, que el meu pare, quan venien els milicians i miraven per les cases i tot això, a mi em va prohibir guaitar el balcó. Obrir, no em deixava sortir més, ho sentia des de la finestra, des del balcó, però sense obrir, i si obria, la persiana avall. Després van obligar a les persianes, totes les persianes, que estarien totes enrotllades amunt. També van fer posar a totes les cases, botigues, els vidres, unes tiretes d'engomades, perquè amb els bombardejos, doncs, i els sorolls i els grans d'això, no es trenquessin els vidres. Això també, això me'n recordo. I com que a casa teníem botigues, doncs també vam tindre's a posar-les. No solament a les botigues, sinó als balcons, als pisos també. Tothom. Una cosa que això ho recordo molt. Quan van posar, quan van cremar el convent de les monges a Santa Clara, també vaig anar a mirar-m'ho, jo amb el meu pare, d'allí a la plaça del Rei, allà que hi ha les escales que baixen cap baix, i allà vam veure com cremava tot el convent de les monges de Santa Clara. Me'n recordo molt, això. Jo recordo també, durant la guerra, haver anat a l'església de Sant Agustí, que el van convertir en un magatzem. I al magatzem entraves a l'església i tots els altars, que no hi havia res, que els havien buidat tots, hi havia sacs de no, d'arròs no, d'arròs no, però de coses com ara, doncs, tot, cibada, sí, coses de plantes, d'aquestes gramínies, per fer blat, però hi havia pedassacs de coses, i anaven allí, i l'altre costat també, hi havia uns homes encarregats, i anaven allí i els hi donaven una mica de cada tot. I el blat, què feien a casa? El picaven o el trinxaven amb la màquina de fer, de trinxar el cafè, i feien una farina per fer alguna cosa, com ell, tot, molta gent. Molta gent, això ho recordo bé. I esclar, ja tenia jo 8 o 9 anys. I esclar, el meu avi va morir l'any 37, com el van amenaçar que el matarien, com que ell, el meu avi, va ser, a més de ser molt religiós, va ser campaner de la catedral durant 50 anys, de l'any 1885 fins a l'any 36, doncs va ser campaner i, esclar, doncs, era un home molt religiós, a més, doncs. El van amenaçar els milicians, que li havien dit, perquè els milicians no eren de molts d'aquí, no eren forasters, que venien o de la part de Barcelona o d'altres llocs, i venien aquí i li van dir, aquest home, i van anar a amenaçar que el matarien. I ell va agafar, i es va posar malalt, i l'any 37 ja es va morir. Això que t'he explicat de la guerra, que recordo més. Llavors, recorda altra gent que hagués mort amb bombardejos, amics seus? De bombardejos? Dèiem, la família Godall, la família Godall, doncs, van matar el seu pare, la seva mare, la seva mare potser no, el seu pare i altres familiars, que és el músic, el Pere Godall, en Gandia, Pere Godall Gandia, doncs els familiars els van matar. Eren amics de casa, també. Això, els bombardejos. Sí, sí. El meu germà, l'any 38, amb 18 anys, com la quinta del biberó, que deien llavors, el van fer anar primer aquí al Parc Samà a aprendre de fer anar els fusells. A tots els nois allí reunits, no fent instrucció, aprendre més que res, a fer anar com funcionaven, com se tiraven les bombes de mà, tot això, i aprendre d'això. I en Pic, doncs, això ho va aprendre, el van destinar no a l'Ebre, sinó al Segre, a Lleida. I des de Lleida, doncs, ja no el van veure més, fins que se'n va anar cap a França, reculant amb l'exèrcit republicà, va entrar a França, va estar allà en un camp de concentració a França, allí a la costa de les platges de Barcarès. Barcarès. I d'allí, després, va demanar per vindre cap aquí, li van fer un paper, i el paper que li van fer tenia de ser un paper firmat, no solament del pare,
solament del moviment franquista, dient que conforme que podia entrar, i el van deixar entrar, i llavors amb uns trens plens de xicots que van tornar, el van portar fins a Burgos, allà en un camp de concentració a Burgos. D'allí van posar en un altre camp de concentració a León. D'allí el van treure del camp de concentració i van enviar a Galícia. I a Galícia va estar a Pontevedra, allí, un temps. Llavors, que estava ja una mica malalt, i llavors el van destinar a fer la mili de l'exèrcit franquista a Melilla. I van enviar-lo a Melilla. I llavors a Melilla, fins que el van donar de baixa perquè estava molt malament, i els meus pares el van anar a buscar i el van portar cap a casa. El van operar i va morir al cap de poc temps. L'any 41, amb 21 anys. Només recordo el que passava a casa meva, que sempre estàvem pendents de les notícies del front. I ho dèiem molt, això. Fulano de fulano, el fill de tal casa, de tal altra, la mort a l'Ebre, la mort a les batalles de l'Ebre. Van morir moltes persones allà al riu Ebre, en aquelles formes on hi havia les batalles de l'Ebre. Cap allà on va estar el meu germà, a Lleida, no es deia això tant, no tant, no. Però en canvi de l'Ebre sí, molt, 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 molt. I que mataven molta gent a l'Oliva, i aquí, al prop del cementiri, allà a l'Oliva, allà van morir, van matar molta gent. Això sí que ho sentia dir a la gent. I la gent, esclar, estava molt preocupada, la gent que havia passat alguna cosa d'aquestes, tant si era de la guerra, com si era dels bombardejos, com si era del que sigui, tot va passar molt malament. Jo vaig estudiar, abans de la guerra, al Metropol, de La Salle. La Salle, el col·legi de La Salle, l'any 33, bé, 30, que vaig anar-hi el 33 i 34. Allí, els germans de La Salle, els germans de La Salle, feien classes gratuïtes, quasi gratuïtes, quasi gratuïtes. I com que a casa meva de diners no se'n volien gastar, o no se'n podien, o no el que sigui, doncs jo anava allà, com tants, érem allí. Després, quan va vindre l'any 35, van tancar els hermanos al col·legi del patronat obrer, que en deien el patronat obrer, i el van traslladar allà baix a La Salle, que hi havia els que pagaven. I a l'entrada al carrer de Estanislau Figueres, a la dreta, hi havia uns baixos, uns magatzems, allò van convertir allò en classes, i allà nosaltres anàvem allí, separats dels altres. A l'hora de jugar, no anàvem a jugar allí. Això durant la guerra. Però després de la guerra, allò es va acabar. Allò es va acabar i vaig tornar a anar a La Salle ja, i pagant com tothom. Ara, que si anaven altra gent que no pagava, barrejats, ja pot ser, perquè això va passar a tot arreu, m'hi he entès. En molts convents de monges també tenien noies que pagaven i noies que no en pagaven, que no podien, però no ho sabien ningú això, no ho deien, no se sabia. Doncs a La Salle vam estar també així i vam viure així, vam estar així molt bé, molt bé, molt bé. I tot, fins que vaig acabar, llavors vaig posar-me a estudiar peritatge mercantil, professorat mercantil, bueno. Els bombardejos, jo anava a l'escola de l'ensenyança. L'ensenyança, que era el convent de monges, és encara ara, llavors el van convertir en un col·legi públic, igual de nois que de noies. I allí vam anar tots els germans allí a aprendre i continuar, fins que va vindre l'any, doncs, 39, que es va acabar. Quan hi havia l'aviació i els milicians no hi eren, perquè després van desaparèixer els milicians, doncs sortíem al carrer a jugar amb els nens allí, al Pla de la Seu, allà jugàvem a narro, que en deien narro, a tocar, altres coses de jocs que fèiem, a jugar boles, a jugar amb la baldufa. Fèieu vida de nens. Fèiem vida de nens, ves. Jo l'any 39 doncs tenia 11 anys, any 39. Encara no us havia fet, però va. Durant la guerra, el meu pare, com que
per tot, no hi havia menjar, no hi havia res, i es tenia a fer cues per tot arreu, per anar a buscar les coses, cues, no hi havia poc, diners, poc. Jovent, tot era a la guerra, més hi havia gent gran, a les ciutats, als pobles. Doncs ell va aprofitar, per falta de moltes coses de menjar que faltaven a tothom, una vegada amb un camió d'un amic seu, va anar fins a la frontera de l'exèrcit, a prop d'Aragó, a buscar pa, oli, en aquells poblets. I clar, en què? Doncs pagant amb pessetes de les de llavors, o també donant tabaco, que també a vegades hi havia intercanvis de tabaco. I va vindre doncs, amb ametlles, avellanes, i gràcies a aquelles coses. Bueno, i a casa meva, a dalt, teníem, a dalt de les habitacions, teníem un sol, hi havia unes habitacions buides, i llavors les vam convertir en un lloc per tindre gallines, tindre pollastres, conills, menjar, i durant tot el temps de la guerra, gràcies a això, doncs vam tindre, i no va faltar, el més vital, que era el menjar, que era el més important. No vam passar gana, no, perquè se'n van cuidar molt el meu pare, els meus pares, avi, tot. Me'n recordo molt dels bombardejos, també, d'anar als refugis, d'anar als refugis. Jo, com que era jovenet, anava cada dia, cada dia de la setmana, a la Rambla, al carrer de l'Àuria, a aprendre de música. I anava, doncs, passant pel carrer Girona, travessava la Rambla, cap allà i tallà. Però hi va haver uns dies, dels bombardejos, que em vaig tindre d'amagar el de la plaça La Font. El refugi de la plaça La Font? Sí, em vaig allà. I al mig? Però és molt maco, era molt gran, era el més gran i més maco. Entraves per diversos puestos, per la Rambla Vella, per la plaça La Font, per dos puestos de la Rambla Vella, molt bé, molt maco, i ple de gent allí, i fins que no tocaven l'alarma de sortida, no sortíem, jo també vaig estar allí. El que vaig estar més va ser el que hi havia al carrer de Merceria, carrer Major, donaven dos o tres tombs. Una vegada doncs, van caure una bomba al carrer de Merceria, davant dels porxos, van sorrar l'entrada d'aquell refugi i vam tindre d'anar per l'altre carrer. I, bueno, fins allò, fins a l'any 1939, que van entrar les tropes nacionales, deien llavors, les franquistes. Quasi tothom marxava, sí. Tothom marxava, perquè, miri, el carrer Merceria, que és el que anava jo més, sí. Perquè no venien segons quines hores, venien... A totes hores van vindre, al matí, van vindre al migdia, a la tarda i a la nit, van vindre a totes hores. Però a casa meva, doncs, de seguida, bum, ho tenim molt a prop. I com jo, tota la gent de la part alta, zoom, els refugis, tot, i s'omplia el refugi de gent. A dalt del campanar hi havia dues persones fixes allí, que vivien dalt del campanar, a la Mirala Capona, dalt, per tocar l'alarma, quan venien els avions italians. I amb uns prismàtics miraven i els veien, sentien, i llavors doncs, tocaven la capona, pam, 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 i se sent de molt arreu. Se sentia tot a la part alta i la gent junt cap al refugi. I quan marxaven, tornaven a tocar unes altres campanetes diferents, nang, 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 ja. Ho feien així. Bé, a part de que se sentia també la sirena que tocaven al cos del bou, on hi havia els bombers, i un altre a l'església de Sant Joan. També se sentia. Els avions venien aquí molt sovint, els barcos també van vindre aquí, a la costa, a disparar. Jo vaig anar a veure en un, aquí, al passeig de Sant Antoni, mirant-me'l com disparava, acompanyat del meu pare. Sí, van amagar, corrents. Sí, sí. Això ho recordo. Van entrar els nacionals, vostè recorda la imatge aquesta de que estaven aquí dalt a la catedral? Sí, això me'n recordo. Eren les 3 de la tarda quan vam sortir del refugi. I des de les 8 del matí fins a les 3, allà dins del refugi. Tothom, sense sortir ningú. Hi havia una a l'escala que pujava i baixava i escoltava, ta-ta-ta,
i deia, no, no encara, no han arribat, tal. I llavors, doncs, quan van ser les 3, van avisar i van dir, ja poden sortir tots, sense, en tota tranquil·litat. Tot està bé, no tiren tiros, no tiren res, res de res. Molt bé. I vam sortir. Tota la gent vam anar, la major part, cap a casa, o a veure les tropes que havien arribat, els soldats que havien arribat, que eren de tota manera. N'hi havia de moros, castellans, n'hi havia castellans i moros, i els moros deien a la gent, miri, si vostè em dona una moneda de plata, jo li dono un paper dels que venien, que valien de 5 pessetes de plata. 5 pessetes de plata a canvi de 5 pessetes de paper. I així tota la moneda. Fins que això, doncs, allà en l'època dels nacionals va canviar això ja. Es van fer... Van fer el canvi, no va servir per res. I van entrar i van fer cap dalt uns cavalls al Pla de la Seu i van dir, a baix, van avisar el refugi, ja poden sortir tots, eren les 3 de la tarda, ja poden sortir tots, que això ja no hi ha res, ja no tiren, ja no tiros, ja fa res, poden sortir tots, que tot està molt bé. Van dir, vam sortir tots i vam anar a mirar. Jo vaig veure, efectivament, dalt d'un cavall, un sacerdot, que no sé si era mossèn Reyes, que deien llavors, que feia de, com se diu això, feia de capellà de l'exèrcit, de l'exèrcit. Després de la guerra potser va ser potser més complicat, perquè tot reaccionat, fent cues, la gent pels carrers a les botigues per anar a comprar el que sigui, per anar a comprar el pa, i van donar unes targetes, i la gent tenia d'anar allí, al forn, a comprar el pa que li donaven, pagar-lo, i més li donaven el que sigui, en funció de la família que eren. Si eren quatre coses, el que sigui, en funció. I, esclar, doncs, això doncs, va ser una cosa molt important, que tota la gent, a tots els comerços, l'oli, ui, no n'hi havia, tabaco, no n'hi havia. I a casa meva, el meu pare, com que doncs érem dos germans vius, doncs tenia, a més, l'etiqueta feta per l'Estat, una per ell, una per mi i una pel meu germà, i gràcies a allò anava a l'estanc a comprar el tabaco i replegava molt de tabaco. També va comprar una altra d'aquestes, amb un altre senyor, i tenia... Gràcies al tabaco, amb els pagesos que venien a vendre al mercat, a la plaça del Fòrum, gràcies al tabaco, va comprar un munt de menjar. Sempre ho feia així. Molt, gràcies al tabaco. Vam tindre... Servia de moneda de canvi. Sí.